Ara, aquesta identitat cultural en els moments actuals està molt més feble per unes circumstàncies, no per unes circumstàncies polítiques, sinó per unes circumstàncies demogràfiques. Perquè tenim aquí a Catalunya un índex de natalitat de l'1,1 comptant tota la migració. Si tu treus la migració, doncs ja me diràs com quedem, ja no ho sé quin és l'índex de natalitat. I després hi ha hagut dissortadament un retrocés de la llengua per aquest fenomen de la migració tant d'altres països com que no tenen la llengua castellana i els països que venen, sobretot els països llatins, que tenen la llengua castellana i que d'alguna manera estan rejovenint les nostres esglésies. I aquest és el problema greu que tenim en aquest moment. No és un problema de defensar la identitat nacional així perquè sí, sinó de ser realistes i de dir qui tenim a la nostra església en aquests moments. I això fa pensar, Jo quan vaig a les parròquies em trobo cada vegada més que la migració està rejovenint les nostres esglésies. Després hem de respectar-ho tot. Certament que hem d'oferir la nostra tradició, la nostra cultura, la nostra llengua. Jo maldo per això, i ho sabeu prou bé que he maldat per això. Fins i tot a vegades m'he queixat de que no teníem, i gràcies a Déu això s'està arreglant, no teníem els repositoris adequats dels mateixos documents del magisteri per poder-los consultar amb la llengua catalana. Nosaltres som fruit de la migració i això es veu claríssim al segle IX. La Catalunya vella és fruit de la migració. Quan tenim els àrabs que estan, podríem dir, a partir de la conquesta de Barcelona l'any 800, que després vindrà tota la marca hispànica, aquí a la frontera del Gaià. Això ho vivim d'una manera molt fefaent aquí als tarragonins, perquè tot el riu Gaià va ser una frontera natural durant 150 anys. I del Gaià per món, va rebre, la nostra terra va rebre moltíssima gent de l'altra banda dels Pirineus. I això es veu amb les mateixes advocacions. Sant Martí, a la província, en el bisbat de Girona, és l'advocació més important després de la Mare de Déu. I és una advocació vinguda de l'altra banda dels Pirineus. És un moment que s'estan fent, s'estan creant molts dels nostres pobles. I aquí hi havia una realitat que era la realitat visigòtica. Aquí a Tarragona aquesta realitat a partir del segle IX desapareix. No en queda ni rastre. Després haurem d'esperar al segle XI que s'acabi reconquerint la terra, però reconqueriran però no tindran habitants. I el Camp de Tarragona durant 100 anys li costarà molt refer-se, fins que vindrà gent de la Catalunya vella que anirà repoblant tota aquesta terra. Per tant, tots som fruit de la migració. Mira, la proposta és l'Evangeli. La proposta és la paraula de Déu. Sí, la doctrina social de l'Església poua de l'Evangeli i poua de la mateixa Bíblia. I si m'apures del mateix Antic Testament, perquè tenim textos de dir, l'Antic Testament diu no maltractis ni menyspreis els emigrants, que tu també vares ser emigrant al país d'Egipte. Això l'Antic Testament. Després, el Nou Testament, mira, la paràbola paradigmàtica del bon samarità. Per tant, tot això crea... O sigui, què vol dir? Primer, tothom té el dret de quedar-se a la seva terra. O sigui, hem de partir d'aquí.
què està passant en el nostre món, què està passant en el nostre món perquè hi hagi gent que ha de migrar de la manera que ha de migrar, jugant-se la vida. Tu et jugaries la vida en el Mediterrani amb una patera d'aquestes, per venir aquí, a Europa? No te jugaries la vida. Per què? Perquè preferiries tenir més precarietat que travessar el Mediterrani. Si aquesta gent, malgrat tot, doncs fan això, i fins i tot gent de la mateixa família diuen jo aniré amb aquesta barca i tu aniràs amb l'altra perquè si em moro quedaràs tu. O sigui, això és molt fort, és molt punyent tot això. Què estem fent? Després això és un peix que es menja la cua. Ara els països europeus i Nord-amèrica estan retallant a les ONG d'ajuda al tercer món. Això indirectament portarà encara més emigració, perquè és el dret de poder-se quedar. Si després venen i han de venir per necessitat, després d'alguna manera hem de mirar d'acollir-los. Després tenim un greu problema amb l'habitatge, perquè després els concentrem en els barris, en barris que van quedant barris absolutament tancats i barris... O sigui, el que va passar a Marsella fa 30 anys amb els algerians i el que va passar a París, o el que ha passat a París d'aquests 10 anys cap aquí. Ara ens començarà, o ens està ja començant a passar aquí a les nostres terres. Per tant, aquí hi ha d'haver-hi un replantejament molt seriós de la política de l'habitatge, el poder, d'alguna manera, esponjar tota aquesta gent que acaba amb uns guetos determinats, i després, perquè si no, no s'integraran. Serà molt difícil la integració. I l'Església malda per una integració més gran. I el que ha d'oferir l'Església també és la seva llengua, les seves tradicions, la seva cultura, tal com diu el Concili Provincial Tarraconense.